I nosaltres acabem el nostre mosaic de les comarques, obrim finestretes gràcies al nostre programa online i parlant en una bona amiga de la casa, que és Macrina Soler, que avui ve acompanyada. Hola, Macrina. Hola. Com estàs? Bé, molt bé. Bueno, així un poc com el temps, però bé. Estàs adaptant-te al temps, perquè de sobte ha arribat l'estiu. No sé si això ens ve bé mentalment o és un canvi que ha sigut molt brusc. Com a psicòloga també ens ho podràs contar. Sí, jo en estos canvis al final acabo sent un poc torbaeta, marejar. Jo no, tan brusco todo no, Jo he de ser gradual. A més d'aquest canvi, avui vens a parlar-nos de nou de Hamàs, de la teua obra, que ja acomiadem, ja li diem adeu, després de quantes vegades l'heu fet allà? En esta 10. Ja 10. Uf, quantes, no? Sí. Tot l'any i sí, estem molt contents perquè, bueno, ha sigut una obra que l'han fet arribar a molts puestos. Hem anat a Castelló, hem anat a Altea, Ibi, Ontenien, Alcoi, Cosentaina, ja se m'olviden, Alacant, se m'olviden ja tots els llocs on hem anat. Macrina, com ha evolucionat aquesta obra? Perquè l'hem feta ja moltíssimes vegades, no serà lo millor la mateixa versió, no? Com si diguérem la primera que vam estrenar al Coi, com la que ara anem a veure a Cosentaina, no? Jo crec, a veure, l'essència s'ha mantès, la història, el guió s'ha mantès. Sí que sabés que nosaltres sempre deixem un espai a la improvisació, però la improvisació perquè es deixem dur pels personatges, no? Entonces, pues ningún bolo és igual que l'altre, sempre pues és un poc diferent, però sobretot crec que l'evolució ha sigut més en els personatges. Veiem una interpretació més afiançada en tots, no? Jo ja som més lirios i ja diguem que el personatge està com més profundo, més afiançat i igual es passa als meus companys, clar. Dius, soc més lirios i volia preguntar-te què és el que t'ha portat a tu este personatge a la teua vida? Has après amb ella? Sí, he après, i encara tinc... Ella és més valenta que jo. És més valenta? Bueno, sí que és cert. Sí, bueno. Sí, és una dona que veig que no, però és molt valenta, per l'època en la que viu. I al final les decisions que pren i... I bueno, sí, he après això, he après quizá a... No sé, m'ha ensenyat a trencar, no? Un poc la moraleja que ella em dona és no te conformes, no? Encara que tot parega que te quedarà ahí o siga lo cómodo o siga lo establecido, encara que coste, no te conformes. És una... Encara que parega que no és una inconformista i m'ha ensenyat molt, no? Jo vaig a... És un personatge que vaig a trobar-lo molt a faltar perquè m'ha acompanyat este any, que no ha sigut fàcil. No ha sigut fàcil per pandèmia, pues laboralment, no? Les coses estan complicades, en la cultura és difícil. I m'ha acompanyat, m'ha donat molta força. Ha sigut un any de molt canvi i ella ha estat ahí. Jo, personalment, me'n sembla un trosset de mi, Fa perilla. Ai, que peneta, ho dius aixina i em fa pena. També vam veure una publicació a les teues xarxes socials doncs, que li donaves ixe comiat, no?, que es mereix també l'Irios, perquè això t'ha acompanyat en un any que ha sigut un poc difícil per a molts, per a tu també, i això dona un poc de pena, però bueno, també suposa que satisfeta després de tota la feina, de tot l'equip que ha estat ahí també. Sí, estic molt orgullosa de tots perquè ja el dic, ha sigut, és algo molt agraït, és algo molt bonico, és una sensació que jo sempre ho dic, que hasta que no veus el món des de dalt d'un escenari, no vius plenament, no? Ha sigut super bonico, super agraït, però també dur, no? Ha sigut un any d'ensaio, van començar confinats, ha sigut un any d'ensaio dur, no? De classes de cant, de ball, de un poquet tot, i del text també. I després ha sigut un any quasi de bolos. Entonces, han sigut dos anys de molta faena, molt agraït, molt bonic, un equip superentregat, de la que estic superagraïda i molt orgullosa, però a la volta durillo. Entonces, és una sensació entre alivio i molta pena. Clar, és ahí un poquet...
Clar. Això. Teniu preparat algo perquè, clar, vens a presentar-nos Jamás, el musical de canciones de Camilo VI, aquest dissabte, dia 14 de maig, a les 6:30, el podrem veure a Cocentaina. Tens preparat algo diferent per a aquesta última, per a aquest últim espectacle? És possible, però És no vull dir possible! res. Però bueno, no ho sabia, jo dic, ara em dirà que no, que serà lo de sempre. Aleshores, si l'hem vista, podem tornar a anar. Jo, a més, ho recomanaria perquè sempre, una que hi ha alguna sorpresita i otra que sempre quan veus una obra o una pel·lícula una segona volta, sempre el dones compte de coses que no t'havies donat compte, és diferent i pense que, bueno, n'hi ha gent que ha vist esta obra 3 i 4 voltes que mos ha seguit qual grup i cada volta descobreixen coses noves i diguem que en diuen que els completa més, no? Que cada volta que la veuen i són més complets, i això és molt bonic. M'encanta que tens grupis, eh? Jo he anat a veure-la una volta, jo he anat a la d'Alcoi, a la primera de totes, no? A la prova de fuego, i va estar superguai, ja t'ho vaig dir, el vaig donar l'enhorabona. I la recomano moltíssim a tota la gent. M'agradaria també que ens contares quin ha sigut el feedback fins a arribar ací, no? De tota aquesta gent, dels grupis també que han anat a veure-vos. Pues la veritat és que és superbo, la veritat és que el moment, sense fer spoiler, però el moment un Vale. poc, quasi al final, que jo tinc contacte amb la gent perquè baixa per el passillo, eixe moment que la gent apreta les mans, que el diuen gràcies conforme estàs passant pel passillo, que els veus plorant, que els veus, guau, és que és, dius, missió complida, no? He complit el que volia fer, que era al final emocionar. I després quan la gent s'acosta i li diuen que gràcies, jo què sé, després n'hi ha anècdotes, una senyora mos va regalar un ram de flors des del públic i mos va dir que si podíem dur-li-lo a Camilo al cementeri, Ai. sí, allà en Altea, o sigui, és que n'hi ha gent per... Va vindre un senyor de Venezuela que quan es va acostar mos va dir que no havia vist mai cosa igual i que en Venezuela les coses estan molt difícils, però que ell té una empresa i va fer tot el possible perquè si anem a Venezuela, que la gent de Venezuela veig això allí, o sigui, Mare n'hi ha meua, gent... Macrina, que t'espera el tour. S'espera el tour, ara. No sé, n'hi ha gent que realment, que el donen un feedback i un... No sé, gent molt fan de Camilo que mos ha dit gràcies perquè estava passant un moment baixet i gràcies a vosaltres m'heu pujat. Ha sigut un feedback molt bo, sí. Que guai, parles clar de Camilo VI perquè també és el musical amb les cançons de Camilo. Tu t'has donat compte de, bueno, encara has apreciat més la figura de Camilo VI gràcies Sí, a molt, fer el musical? molt més. A mi m'ha dut a admirar-lo molt més. Jo pues el coneixia perquè ja el dic, ma mare ha sigut superfan tota la vida i es posava els discos i tot, però jo pues, bueno, el sentia de fondo i de passar i realment pues, per la meva generació no l'havia seguit com a tal. I ara en tot això que fas un poc d'investigació, que sents totes les seves cançons, que intentes cantar-les medio dignament, jo que sempre estic afònica, com veus, que intentes cantar-les medio dignament i del toca fer un munt de classe de cant, en fi, veus el registre vocal que tenia, que igual se n'anava a supergraves que a superagudos, com si res, com si passejara, Tenia una vida. todo un genio, todo Qué un bé, qué genio. bé. I la preciositat de les lletres i tot, és que sí. És que a la gent jo crec que també ja la història agrada, no? Però també que tinga aquest leitmotiv de totes les cançons de Camilo, jo crec que ja li dona la perfecció Sí. d'este musical. I Macrina, sempre una de les característiques a les que ha estat vinculada Jamás ha sigut que sempre tot el que heu tret, aquest benefici o aquesta recaptació, ha estat per a associacions que realment ho necessiten, no? I això també jo crec que s'ha d'agrair a tots vosaltres perquè heu dedicat moltíssim temps, ja no sols a tots els dies estos de posar-la damunt l'escenari, sinó també tots els dies d'assaig, de preparar-la, o sigui que és d'agrair també que estigueu al costat dels que més ho necessiten. Sí, nosaltres realment pues, nos acompanya l'amor a l'arte. Total, ho fem per amor a l'arte, nunca mejor dicho. Sí, I sí. bueno, mos agrada que, a més d'emocionar a la gent, que això conduïsca a un bon fi, no? A millorar, poniendo nuestro granito de arena, a millorar la societat. Hem ajudat associacions pel càncer, hem ajudat associacions pel càncer de xiquets,
hem ajudat a associacions d'ancians, hem ajudat a associacions de mares del cor, hem intentat, hem ajudat a xiquets en neuropaties, hem intentat ser molt, molt diversos en aquesta obra en quant a sectors de la societat que intentem ajudar, no? I esta volta pues també repetim un poquet en el sector més de la tercera edat, però esta volta més específicament Alzheimer i demències. I clar, jo he dit, clar, jo he dit que avui no venies soletes, que t'acompanyen també José Terol i Aitana Collado, de Afama, de Cocentaina, que també seran els encarregats de rebre tota aquesta recaptació, com dèiem. Així que vaig a saludar-los perquè estan així. Com esteu? Hola, hola, bon molt dia. Bé, bon dia. Estàveu escoltant un poquet ixa valoració de Macrina després de tant de temps fent Jamás. No sé vosaltres, m'agradaria saber com vau rebre la notícia de que anàveu a ser protagonistes també d'alguna manera de Jamás. Bueno, pues molt bé, perquè nosaltres ja havíem tingut ocasió de tindre una col·laboració de Macrina ja fa uns quants anys. I clar, ara quan mos va dir de fer això, pues mos va encantar. Clar. És d'agrair que el grup de teatre Amor i Discos torni a comptar amb nosaltres perquè ens ajuda a portar endavant els serveis i els programes que oferim. I és admirable el que fan i els ho agraïm moltíssim que compten amb nosaltres. Vosaltres sou l'Associació de Familiars i Amics de Malalts d'Alzheimer i Altres Malalts de Ments de Cocentaina i Comarca, que s'anomeneu Afama Cocentaina, i porteu des de 2021, no? Sí, des del 2001 farem 21 anys. Des de 2001, sí, perdó, he dit 21, 2001, perdó. Conteu-nos un poquet també com funcioneu i un poc aquesta trajectòria des del 2001 fins ara. Molt bé, pues vos comente, l'associació és una entitat sense ànim de lucre que està enfocada a millorar les necessitats bàsiques dels malalts d'Alzheimer o altres demències, també ja tenim altres malalts dependents, i també ens enfoquem en mostrar recolzament als familiars i cuidadors, que és, també és una llavor fonamental, val? Perquè es tracta d'un binomi. No és simplement atendre el malalt d'Alzheimer, també s'ha d'enfocar l'atenció en el cuidador, perquè si el cuidador no presta l'ajuda en condicions, el malalt no estarà tampoc en condicions. Entonces, estem enfocats a que es troben en una millor qualitat de vida, val? En que es troben en el seu dia a dia molt, molt ben atesos, molt ben recolzats, val? Perquè és una malaltia molt solitària i molt dura. Entonces, el comptar en l'associació els ajuda moltíssim. Clar, el compartir també, bueno, pues, tots els sentiments que tens, no? Lo dur que es fa també el dia a dia, jo crec que és molt important que existisquen associacions com la vostra, veritat. Cert. Per a ells és un recurs fonamental i ens ho diuen, i compartim diàriament com porten el dia a dia en casa, com han estat en el centre. A part, oferim serveis enfocats a familiars, que tenim uns grups d'ajuda i atenció psicològica individual. Ara mateix esteu formats per un equip de 10 treballadors i treballadores, si no m'equivoque, veritat? 9, concretament, sí. Ara 9. Contant-nos un poquet qui són els professionals que treballen. Pues els professionals que conformem a Fama són el psicòleg, la fisioterapeuta, jo que sóc la treballadora social, l'infermera, tenim una administrativa també, i auxiliars. Tenim diversos auxiliars també, i un metge. Ara mateix, quanta gent esteu dins d'Afama? Quants usuaris sou? Quantes famílies? Usuaris, és que nosaltres estem conformats per dos centres. Un que denominem Taller de Matí, que està ubicat en l'antic col·legi de les Germanes Trinitàries, i un altre centre que està ubicat en el Centre Social Real Blanc, en la planta baixa,
i està enfocat per a persones amb una fase de la malaltia més avançada, val? El col·legi, el que està ubicat en el Col·legi de les Trinitàries, és en una fase inicial. Val? Entonces, tenim aquests dos centres que es diferencien per la fase en la que es troben de la malaltia, però els serveis que oferim són els mateixos. Val? La diferència també és l'horari. L'atenció en el taller de matí és de 9 a 2 o de 9 a 5 i en el taller de vespre és de 2 a 7 o de 4 a 7. Bé, perfecte, tot ahí molt complet per a que la gent també conega com funcioneu. M'agradaria també preguntar-vos com rebeu vosaltres aquestes aportacions que fan, per exemple, en el cas de Macrina, no? Amb aquests teatres, amb aquestes iniciatives. Bueno, pues això... Tens que pensar que després de tot el que han passat en la pandèmia han tingut molt de gasto i tots aquests diners que, com en el cas de Macrina, pues mos venen molt bé per poder seguir endavant fent la feina que venim fent durant molts anys ja. Clar, necessiteu aportacions d'aquest tipus, no? Sí. És fonamental, és una gran part dels ingressos que ens ajuden a mantenir els serveis que oferim. No sols els serveis, és que mantinguem la qualitat de serveis i dels programes. Sí. Per això... No sols és fer-los, sinó fer-los mantenint aquesta qualitat de servei. Clar, per això és important també recordar a la gent que és molt, molt, molt important que compren aquestes entraetes, que jo crec que Macrina ens podrà dir on les podem aconseguir. Pues en paper físic, lo que és les que teníem en Amordiscos i en Afama s'han agotat. Entonces, tenen que ser via online. Ja. Perfecte. Només, però que molt còmode, molt fàcil. I José és el millor el portal, com es diu, José? José, contacte. Sí, es diu festentrades.com. Perfecte. En el cartell ho tenim posat perquè la gent entre allí i pugui adquirir les seues entrades. Perfecte. Volem també fer una xicoteta incisió respecte a la gent major que li costa comprar les entrades online. El mateix dia ens oferirem, val? Per si algú no ha tingut possibilitat de comprar físicament i sabem que en internet es costa moltíssim, els ho facilitarem, val? Sí. Perfecte, sí, perquè a vegades la gent major li costa un poquet accedir a coses online, està molt bé que esteu ahí al costat de la gent major. Vosaltres allí, en els nostres mòbils, pues, les tres persones soles tenen que portar el DNI, la targeta del banc, i nosaltres es comprarem l'entrada. Perfecte. Amb les facilitats. Espere que estiga tot el teatre ple, eh? S'ho mereixeu. Esperem. Esperem. Macrina, presenta'ns Jamás, per si la gent encara no l'ha coneguda, que jo crec que quedarà ben poqueta gent, però presenta'ns un poc Jamás i per què hauríem d'anar el dissabte a Cocentaina a veure-la. Pues Jamás és un viatge als anys 70, en atrezzo, en decorat, en la glorieta de antes, en la música de Camilo VI, que això és una història d'amor, també un poc de desamor, de cels, de traïció, hi ha una miqueta de tot, con ciertos giros dramáticos que sorprendrà, jo crec que fa riure, que fa plorar, que té un focus de tot, i sobretot això està acompanyat per les millors cançons d'este genio que és Camilo VI, entonces emociona moltíssim i jo crec que és el que comentava, fa una cosa molt bonica que és una comunió entre les generacions que van viure els anys 70 i que tenen aquest record i aquesta melancolia i les generacions noves i de més joves que han vingut a veure-lo i no la coneixien, aquesta generació com a tal, i s'han impressionat, s'han emocionat i han descobert, i això és molt bonic. Això és xulo, és de veres, de veres. Jo l'he vista, eh? Teniu el sello de qualitat de TVA que m'ha anat a veure-la. M'agradaria preguntar-los també a José i a Aitana si l'heu vist o serà la primera vegada que veieu Jamás. La primera vegada. Jo la primera, sí. També? Teniu ganes ja de que arribi dissabte? Sí, molta emoció. Sí. Mos ha parlat Macrina tant que ja estem emocionats de veure què és el que veiem. Sou també fans absolutos de Jamás antes de veure-la. Sí, de fet, en
en els usuaris aquestes setmanes estem posant cançons per a que es noten en l'ambient. Clar, els usuaris també teniu previst que vagin, que acudisquen també a veure l'obra, no? Sí, ho hem informat a tots els familiars. Sí. Això és cosa dels familiars, ja. Sí. Mm-hmm. Però bueno, que seran, n'hi haurà molts que a lo millor sí que els porten. Sí, alguns, sí. Alguns supon que sí que aniran. Que bé, que bé. Doncs volia donar-vos les gràcies per estar els tres així al nostre Mosaic de les Comarques. Antes de que acabares, voldria donar les gràcies, com no a Macrina i al grup d'Amor Discos. Voldria donar les gràcies també a Comesco, que és patrocinador de l'acte, i a dos col·laboradors que contem sempre en ells, com són l'Ajuntament de Cocentaina i les Germanes Sanitàries. Uh-huh. A tots voldria agrair-los el poder aplegar a este acte i poder-ho passar bé el dissabte. I espero que la gent mos acompanyi. Doncs ahí queden aquests agraïments. Nosaltres, de nou, agrair-vos als tres que hàgiu estat. Macrina, ens encanta parlar amb tu, ens encanta que facis tantes coses, que col·labores amb tota la gent que ho necessita, i sí que enhorabona per la teua feina, i ja saps que així està a casa. Moltíssimes gràcies per lo bé que mos atens sempre. Mil gràcies. Macrina, com es diu en teatre, molta merda, que així sí que s'accepta aquesta frase, que vaig molt bé. I moltíssimes gràcies de nou als tres. Moltes gràcies a tu. Que vaig bé. Recordeu, jamás el dissabte al teular de Cocentaina a partir de les 6:30 de la vespraeta. Passareu una molt bona estona, ja ho ha comentat Macrina, moltíssims sentiments molt variats que ens esperen en aquesta obra i que és l'última vegada que podrem veure-la, així que no falteu aquesta nova cita amb el teatre i també per a col·laborar amb una bona causa. Nosaltres ens acomiadem de vosaltres en aquesta entrevisteta, però demà dijous seguim amb moltes coses. Parlarem d'estrenes cinematogràfiques i de sèries i de molts temes més. Així a TVA, al Mosaic de les Comarques.